con Adrià, no? Bona nit a tots i a totes. Ara sí que podem dir. Després de conèixer el nostre amic Pau, podem dir que hem passat de bones i dolentes. Però el més important són aquests 2 anys que hem viscut tots junts, tant companys com mestres. Han sigut anys difícils, però tots hem aconseguit arribar al final d'aquest llarg camí. I com aquest trajecte ha costat tant, volem demostrar-vos que els joves d'ara servim per a més que per a fer festes per a viatges de punts. Malgrat que ja que he dit que és el que millor se'ns dona. I sobretot a partir d'avui. Deixant el futur, tornant al present i al passat, tot el que hem sigut i som ho devem a tots els professors que s'han ajudat i convidats. Bé, ara que ja hem quedat bé, podem passar a l'acció, perquè després de tot el que hem patit és hora de recordar els millors moments, els quals sempre quedaran aquí. Com no, hem de començar per aquells dies d'exàmens en els que, tots concentrats, la sí presentant-la, s'alçava de la cadira, obria la porta i girava i feia: «Allò-vos ja, tio! Estem per un examen!» Vamos, jo crec que se sentia hasta el poble. Parlant d'exàmens, qui de nosaltres oblidarà els comentaris de text de la nostra tutora Lera que deien així: «Este texto se nos presenta con una disposición formal de 6 párrafos de seguir a la extensión. Destacar tipográficamente y centrado en letra Ponte Times New Roman, situamos el título en el encabezado de la página». Però no sols el professor parla del discurs. Nosaltres, els alumnes, hem estat convivint durant 2 anys i hem passat situacions de tot tipus. Te'n recordes de com vas cantar el rabiador i quasi toqués un patero? Ni jo digués. Ens va tocar agarrar el cul i el motxó i a fregar. I les classes d'anglès requerien tota la nostra participació. I Maria José s'animava a fer les participacions. Come on, please, some ideas, guys. O el famós put your hands up. També el treball pues, she has had her haircut. En fi, hores molt productives, sobretot si dilluns a les 3. Y como así no se escapa del apuntador, cómo obligar los apuntes y dibuixos y cosas varias dispersadas por toda la clase, o les sobres d'art en la taula. És que la taula és una millor de Pablo. O les pisades plenes cabezones amb el particular positivisme de Mani, sense oblidar-nos de les idees peculiars de Maria. Tampoc el munt inútil de Pati i Esther, que ningú sabien de què reien, però elles eren felices. Els xicles de Parra, que es comprava una bolsa i li durava fins al pati. I per què parlar dels quants d'Antonio? Del divendres, además. Es que quants eren productes? Bueno, ahora que Paula habrá pillado lo de la patera, podem anar finalitzant el nostre discurs. Sols dir que nosaltres, de la batalla sense lletres, no extraem ni que és millor o que val més la pena, perquè és una batalla sense sentit. El més important és que tots hem gaudit junts, i això és el que més importa i el que hi ha que valorar. Xics, la nostra història junts no s'acaba així. Aquest cicle tan sols és un publicitat. I ahí sempre ens quedarà el paquet. I com diria Juan, la pansa ja demana menjar, així que anem a esto. Bona nit i gràcies a